Soc riu atemporal, riu vertiginós, avenc profund, llacuna lluminosa, onada que va i ve, barranc que condueix la pluja, font que brolla incansable. Les històries oculten rituals per despertar els esperits que habiten, per despertar els esperits que cuiden dels paratges naturals. Escolteu bé i recordeu, per tindre una vida futura, els esperits de la natura necessitem la vostra veu. El cicle de la vida els humans esteu trencant d'una manera aberrant perquè de plàstic la terra va vestida. Abans que desapareguem del tot, volem que conegueu la nostra història i potser obtindre la victòria compartint el nostre record. Escolteu sense desconfiança, perquè només un cor buit de desesperació que mira el futur amb il·lusió serà la nostra esperança. Per despertar els esperits que la natura habitem, escolteu la meua història, intenteu retenir-la en la memòria, ajudeu-nos i us ajudarem.